en la mi opinión, que se empieza lo bonito. I el Palma Futsal té motius per somiar, perquè l'equip està a punt d'afrontar alguns partits que poden canviar la història del club. El més immediat, divendres, contra Rivera Navarra. És un partit molt important. Ells tenen la qualitat que ells tenen i nosaltres també tenim la nostra, saben? Entonces, yo creo que va a ganar el partido quien tiene la cabeza mejor. Diu Atos que guanyarà qui tingui el cap fred, però per sang freda la que haurà de demostrar l'equip d'aquí a una setmana i mitja. El Palma Futsal mira de reull la final de la Copa del Rei. Pienso a todo momento en la final, porque la verdad es que es un partido muy importante para mí, para nosotros, para el club. Tiene mucha gente envolvida en todo esto. Mi familia sale de Brasil para mirar el partido. Entonces, esta cosa es muy importante, ¿sabes? Y estoy pensando a todo momento. Ningú de la plantilla es treu del cap aquesta cita. I Atos tampoc no s'oblida del golaç que va marcar el cap de setmana passat a Antequera. Escollit, per cert, com el millor de la jornada per la Lliga. Tiene mucha broma durante entrenamiento porque hablan que nunca más hace esto. Pero la verdad es que yo ya he hecho gol así, la verdad es que estoy muy contento. Aquest ha estat el 7è gol d'Atos enguany. I qui sap si el podrà repetir a Sevilla, no amb aquesta pilota, sinó amb aquesta altra, perquè això seria sinònim de marcar a la final de la Copa del Rei.